Pels més presumits arriba a Barcelona la Fira Cosmobelleza. Es podran veure les propostes d'una trentena de països pel que fa a la cura del cos i l'estètica, així com les últimes tendències en perruqueria. Aquest és un dels nous tractaments que es presenten a l'edició d'enguany. Es tracta d'una mena de massatge contra la cel·lulitis que fa més fàcil l'eliminació del greix acumulat. La cura del cos i l'estètica són les protagonistes d'aquest saló, on cada expositor presenta la seva manera d'entendre el benestar. Sigui amb massatges o amb tota mena d'aparells, l'objectiu és comú: aconseguir que el client se senti a gust amb si mateix. Per això asseguren que la bellesa no entén de crisi. No s'afecta perquè la gent, com més estressada va, més màquines compra. És a dir, sí, busca el benestar de la vida. Sí, sí, perquè la bellesa és important, ens hem de cuidar. Abans suprimiríem altres coses. No diu el mateix, però, el baròmetre presentat pels organitzadors, que asseguren que si els clients encara utilitzen els seus serveis, la freqüència amb què hi recorren és menor. La fira ha reduït en un 32% el nombre d'expositors, però en l'edició d'aquest any ha apostat per la internacionalització i compta amb empreses de fins a 30 països diferents. La mostra, que ha començat avui, romandrà oberta fins al proper dilluns a la Fira de Barcelona.